Bona, soc la Margarita i vos venc a contar una experiència que vàrem viure uns amics i jo fa uns quasi 2 anys i vàrem anar unes 15 persones més o manco a fer net a la platja de Can Pere Antoni, la platja petita que n'hi ha dues, només mos va donar temps a fer la més petita. I abans de fer tot això, com bé després vos explicarà la meva companya Ana Marta, varen comprar unes bosses de fems que eren 100% reciclades per poder dividir els fems que mos trobàssim a la platja, en cartó, vidre, etc. I quan ja varen ser a la platja, les 15 persones mos varen dividir per parelles o per grups de 3 persones i varen dividir la platja en diferents seccions perquè fos molt més fàcil i més eficaç el fet de rentar la platja en el mínim temps possible. I cada persona del grup duia una o dues bosses per reciclar els fems que anessin agafant de la seva pròpia secció. I crec que va ser una experiència molt enriquidora per tots nosaltres perquè va ser molt visual el fet de veure quantíssim de fems hi havia que tal vegada si no haguessin estat totes aquestes bosses i simplement fos fems que estaven llançats a la platja, quedava més dissimulat, per dir-ho de qualque manera, però el fet de veure quasi 30 bosses de fems bastant grans, plenes i plenes de fems que els humans hem anat deixant allà, va ser molt xocant i va ser una manera de ser més conscients de lo important que és cuidar el nostre planeta i dels greus efectes que pot arribar a tenir tot això, perquè vàrem trobar moltíssimes coses, però també vàrem trobar certs animalons que estaven ferits o directament morts per culpa de tots aquests objectes que vàrem anar trobant. I bé, si teniu qualque dubte o us interessa participar en les següents activitats que es facin, podeu contactar amb jo amb el meu Instagram, que és @marguidn. Hola, soc la Marta i jo també vaig anar fent a la platja, com ha dit la Margarita abans, i va ser una experiència molt guai, més enllà del nostre objectiu principal, que era fer a la platja. Va ser molt enriquidor veure que altres joves com jo també li donaven molta importància a tot el que ve a ser la brutor de les platges de Palma, de la nostra Mallorca, no? Que ja no només Mallorca, sinó tot el món. Jo crec que s'hauria de conscienciar i veure que hi havia tanta gent com jo que estava conscienciada, va ser molt guai. Abans d'anar a la platja vàrem anar a comprar les bosses de diferents tamanys, bastant grans, per poder reciclar, perquè, clar, no ho ficarem tot dins una mateixa bossa, perquè no és l'objectiu. I ens vam dividir la platja per seccions i vam anar com per diferents grupets i va estar molt divertit. M'ho vaig passar molt bé. Espero que us hagi agradat molt el vídeo i m'agradaria recordar-vos les petites accions que podeu fer per formar part d'aquest canvi. I, per exemple, quan acabeu de fumar, no llançar les borilles en terra, sinó a una paperera, o dins casa podeu intentar reciclar, i si no sabeu on va cada objecte, sempre podeu trobar a internet moltíssimes graelles que vos expliquen on va cada cosa i per què es fa aquest canvi. Si voleu més informació de l'activitat que vos hem contat abans, de la platja, o més informació d'això darrer que vos he dit, podeu contactar amb jo per Instagram, que el meu Instagram és marguidn. I res, espero que vos hagi agradat i que vos sumeu en el canvi. Una besada!